TV or not TV? 10 minutets i les 12 parlem una mica de televisió a la ràdio. Avui què, Joan? Sí, avui us porto el tema del dia de la setmana del mes. És a dir, al món no es parla res més. Direu, tema Catalunya? Què collons tema Catalunya? Ha tornat, sí, per fi ha tornat. Operació Triunfo! Vamos! Ote! Ote! Ha tornat... Sí, aquí. Oi, Ote. Ha tornat Ote, d'acord? La nit del dilluns a Televisió Espanyola. De moment ha tornat molt fort, dominant la nit, i va ser líder d'audiència amb un 19% de share davant de la que s'avecina. Ostres! Que ho peta fort, aleshores. Sí. Haig de dir que en ple segle XXI, i amb els diners i la infraestructura que té Televisió Espanyola, és complicat fer una cosa tan mal feta com va ser la gala 0 d'OT. És difícil, o sigui, ho sento. Per saber si estaves ja a l'acadèmia directament, o sigui, diguéssim l'inici, ja era tristíssim. És a dir, et donaven un sobre, em sembla que són 19 i entraven 25, o sigui, perdona, hi havia 25 persones i n'entraven 19 o 18. I els donaven un sobre i els pujaven a dalt de tot d'un ascensor. És a dir, en aquest sobre sabràs si estàs dins o no. No el pots obrir durant l'ascensor. Un ascensor de 10 minuts, Aleshores, a l'ascensor hi havia una càmera i un tio que li deia, ¿cómo estás? Estoy tan nervioso, tan nervioso. Però la penya, perquè veies que ho passaven malament. Dius, no estàs preparat per aquestes... Han agafat gent que no està preparada per això, per passar-ho tan malament, si no són socis de l'Espanyol. Doncs els envien a dalt de tot, i a dalt de tot, sols, amb una càmera i un espai molt gran, els deien, abre el sobre. I es poden tirar, no? Si no han entrat, es poden suïcidar-se ja. Aleshores, obrien el sobre i els feien llegir un escrit, però una parrafada, no? Allò, ¿dentro o no? No. Començaven. Como sabemos que te gusta cantar en la ducha, que tu madre muerta te quiere, estás dentro de l'acadèmia. Aleshores, era una situació com molt que la gent ja li patava el cap. Obrien i començaven... Aleshores, es tornaven molt locos i no tenien ningú aquí a abraçar. Era molt trist, era en plan... Dentro! Però tots eren que sí? No, hi havia 4 que eren que no. Y aleshores, como de tal, gracias por haberte conocido. Y aleshores era... Estoy fuera! Però era molt trist. O sigui, això ja era... histèria solitària. És el lema. Però, sens dubte, el pitjor eren les actuacions. Ostres, us ho juro. Jo ho vaig veure. Tècnicament, era un drama tot. Sortia fum quan no tenia que sortir. El so fallava per tot arreu. Semblava que el Jordi fos el tècnic. O sigui, el vestuari era de la gala de cap d'any de 1985 de Televisió Espanyola. Sí. Ja ha apagat el mòbil. No, va, siguem amics, Gigi, que hem guanyat. O sigui, dramàtic. I a tot això li sumem un càsting que per mi té un nivell bastant dubtós, d'acord? Per començar, és que no sabien ni la lletra de les cançons. O sigui, passava molt que es començaven a cantar i s'oblidaven. Era a nivell karaoke de borratxos. Però, hòstia... I la gent així saludant els del públic, en plan, és mi amigo que està abajo. O sigui, i cridaven molt. O sigui, directament anem a escoltar, Aitana cantant bang, bang, i aquesta directament, com dic, s'oblida de la lletra. Si això ja la pròxima gala se la pren la Aitana. Aviam Aitana, si l'aplaudeixen tot. La cançó m'agrada. Ja ha començat a cantar? Ara començarà, no s'oblida tant. Ai. Fot un crit que ja veurem si canta o no. Vale, vas bé? Aviam ara? No, ja està... Ui. Ella mateixa, cal dir que anava fent cares en plan ai, aquest tros no... Ja sabia jo que aquí anava fluixet. Sí, feia la cara, la típica cara d'ai. Sí, anava fent ai. L'he cagat. Sí, quasi. Una altra molt memorable va ser la Thalia. També cal dir que els concursants, o sigui, no tenen noms normals. No es diuen el Paco, l'Antonio, David, Xenoa també era raret, però bueno... O sigui, no, aquesta és Thalia, i tant encara, però tots tenen noms raríssims. I és un que es diu Raoul, sí. Però a mig. Sí. Raoul. He de dir que Thalia és bastant normal per tots Thalia és bastant normal. Per tots els que seguim el League of Legends, és un mid-laner de... És que seguir el Merda Legends no és normal, ja. O sigui, Thalia no és normal. Val. Aviam, la Thalia també la lia bastant, també sempre aplaudeixen a l'inici, però perquè hi ha un tio que els diu aplaudiu. Sí. O sigui, no perquè la gent surti d'ells. Els agrada... I should have said it before.
I a la Thalia, pobra, és que l'obligaven a fer moltes coses. O sigui, alhora, no era cantar recte, era canta, remena't amb els 14 tios que tens allà al costat. O sigui, Estic sentint com pels galls per de fons. sí, puja una mica. És que aquesta era sublime, Natàlia. És que us ho juro que no té nivell. O sigui, de moment no té nivell per sortir a un directe, per tornar... O sigui, la gent fan d'OT estava molt indignada amb el món. D'acord? Porto un tall per ells, per aquesta gent, perquè recordeu el Super OT, el de veritat, on David i Chenoa s'enamoren, on surt la persona amb el millor cognom del món, Bustamante. O sigui... Rosa López. Rosa López. O sigui, va passar això, només és res, són 10 segons, aviam. Això és Juan Camus fent un gallot amb la Rosana i també la cara de la Rosana era en plan, què és això i per què estic aquí? O sigui, poden millorar. És que Juan Camus és sí. Ostres. No sé si milloraran, us ho juro, perquè crec que hòstia, hi ha molta feina, però hòstia, són els nostres diners públics, poden millorar, confiem en ells. Esperem que sí, els que han entrat doncs, amb les classes i tal, no? Sí, anirem a veure. Per últim, ja sempre diré alguna que em sembla bé de la televisió i alguna que no. Així sí. Una ballarina que acompanyava Mònica Naranjo durant l'actuació de Televisió Espanyola... Ai, que jurat, la Mònica Naranjo, és veritat, és jurat. Doncs va sortir a cantar i una ballarina se li van escapar les 2 tetes. O sigui... Van de fer un Janet Jackson per 2. Però molt, tot. molt gran. I ara a YouTube hi ha 100 vídeos en la tia de les tetes fuera en AOT. Sí. Perdoneu-me, però això va ser el millor de la gala. La crítica. Així no. David Fincher, creador de Mindhunter, ha declarat que vol que la sèrie tingui 5 temporades. O sigui, en sèrio, sèries més curtes i de qualitat, opinió personal. Val, o sigui, que no tinguin 5 temporades. No tinguin 5 temporades. Perfecte. Potser les té pensades, 2, ja. segur. Som molt a favor de Mindhunter, Sí, tots, jo també, però per això. Molt. Perquè em El fa que passa por. és que em fa por... Per això, tots ens fa por. Estem Estem d'acord, tots, ja està. Ai, gràcies, Busta. De res, vosaltres.